I els peixitos, quan portem a 3, han d'anar a l'escola, que sí? 1, 2, 3, cap al col·le. No podem passar? Peixitos, cap al col·le. Que no podem passar? Mic, mic, mic. Oi, el timbre del col·le. Mic, mic, mic. Oi, que arribarà tard. Que no podem passar, està vermell. Mic, mic, mic. Oi, el timbre del col·le. Mic, Ha fet trampa! mic, Ha fet trampa! mic. Ui, aquest timbre que no para. Mic, No, el foc! mic. Ui, que arribaran tardíssim, eh? Mic, S'ha posat... mic, mic. Està vermell! Senteu-vos tots assentats. Senteu-vos. Ha anat bé o no, això?